Gràcies per ser-hi. L'Ester ens va contactar perquè l'acompanyéssim durant el dia del seu aniversari, però és que a més ens va demanar una cançó personalitzada per fer un homenatge a tots els convidats i a més, casar-se amb la seva parella, l'Edgar, allà mateix, amb aquella cançó, en aquell moment que ningú s'esperava. Tenim un vídeo que podeu veure com va anar el directe i aquí teniu un petit fragment de la cançó. I per cada abraçada que ens heu donat. Gràcies per ser-hi i gràcies per venir, per omplir-nos la vida de tan bona gent. Sou de tot el nostre present i gràcies per ser-hi. És un regal que estigueu a prop. Sou vosaltres amb qui confiem, la nostra gent.